Benvinguts a Aula LH. L'Escola Estel Cambori és l'únic centre d'educació especial públic de la ciutat. El pròxim curs farà 50 anys que va néixer i 21 que es va instal·lar a la seva ubicació actual, a l'antiga Escola Cambori. El centre treballa per la integració i la inclusió social i laboral dels seus alumnes, adaptant els recursos i fent un treball multidisciplinari per tal d'aconseguir el seu desenvolupament integral. L'alumne és el protagonista del seu propi aprenentatge. Per conèixer amb més detall com és aquesta escola, avui tenim amb nosaltres a la seva directora, la Mercè Morillas, una de les tutores, la Lorena Matamoros, i a la presidenta de l'AFA, la Glòria Bartra, acompanyada també del seu fill, el Jordi, al que li agraden molt les lletres i que està seguint el nostre monitor en aquests moments. Moltes gràcies als quatre per acompanyar-nos. Si us sembla, podem començar parlant de quines són les especificitats d'una escola d'educació especial, que la fa diferent d'un centre ordinari. Doncs una escola d'educació especial, en ser un recurs educatiu per atendre alumnes que necessiten una atenció extraordinària i intensiva que no es pot donar en una escola ordinària, té una plantilla més àmplia que una altra escola ordinària i té més perfils de professionals i l'agrupament d'alumnes també és molt més reduït. Es treballa molt individualitzat. Quin tipus de professionals tenim llavors en una escola d'educació especial? Lorena. Doncs, tenim els tutors, que són mestres d'educació especial, tenim els educadors, que és una figura molt important, tenim també logopedes, fisioterapeuta, en aquest cas ve més puntualment, quan es necessita i quan es fa el seguiment i quan toca la sessió, i també hi ha vetlladors, que fan unes determinades hores per alumnes molt concrets. Quines són les agrupacions? Deies que l'agrupació és diferent d'una escola ordinària, tant pel nombre de nens com suposo que també per les edats. No hi ha primer, segon i tercer de primària, no? Correcte. Nosaltres, totes les escoles d'educació especial, tenen alumnes entre 3 i 20-21 anys. Llavors, les agrupacions les fem per edats i per perfils i per graus d'autonomia també. És complicat, però al final surten grups on tot l'alumne es pot beneficiar de la companyia de l'altre company, clar. Quin tipus d'alumne és el que va a una escola d'educació especial? Doncs són aquells alumnes que ha derivat l'EAP perquè per la seva... L'EAP és l'equip d'assessorament psicopedagògic. Doncs fa un dictamen i fa una derivació a un centre d'educació especial quan els recursos que hi ha a l'escola ordinària no pot donar resposta a les necessitats que té aquell alumne en aquell moment, que són necessitats, com he dit abans, d'atenció extraordinària i intensiva. Sempre és amb l'objectiu que aquest alumne pugui estar en la nostra escola i fer una bona evolució i mai sense perdre de vista que si comença a deixar de necessitar aquesta atenció tan específica, en algun moment pugui tornar sempre en un entorn més ordinari amb models normalitzats. Però, per exemple, no podem... El Jordi, per exemple, la Glòria ens ho explicarà després, el Jordi és un noi que té diagnosticat un trastorn de l'espectre autista. Però no podem dir que tots els nens que tenen aquest tipus de trastorn hagin d'anar a una escola d'educació especial. Suposo que depèn del cas, no? Exacte. De base sempre ha d'haver una discapacitat intel·lectual que dificulti l'assoliment als continguts i als aprenentatges que li pertoquen per la seva edat. Quan hi ha una diferència de 2 o 3 cursos de diferència, doncs aquí ja és que necessita un altre tipus de servei educatiu que és l'escola ordinària i és quan es fa la derivació. Hi ha compartida? Encara pot ser que hi hagi un nen que vagi una part a una escola ordinària i després també a l'escola d'educació especial? Sí, correcte, també. Hi ha algun alumne que pot fer 2 dies a la nostra escola i 3 dies a l'ordinària, llavors és una matrícula de l'ordinària o a l'enrevés, 2 dies a l'ordinària i 3 a l'escola d'educació especial, llavors és matrícula d'educació especial o un dia a la setmana. Hem tingut algun alumne que anava a les tardes només també.
depèn de cada cas, sí que es pot donar. S'ha parlat molt, quan s'ha aprovat el decret d'inclusió i això, de vegades es parla com de dos mons, no? Una cosa és la inclusió a l'escola ordinària i una altra cosa és l'escola d'educació especial, no? I com que hi ha qui defensa una i qui defensa l'altra. Vosaltres penseu que els dos models són necessaris? No sé, Lorena, tu que tractes així amb els nens? Sí, i tant. Jo crec que els dos models són necessaris. L'únic és que nosaltres, com a educació especial, hem d'atendre aquells casos que realment no poden ser atesos per les seves necessitats allà en una escola ordinària, ja sigui per recursos, ja sigui per la seva discapacitat. Però nosaltres també, com a centre d'educació especial, sempre ens oferim com un centre de servei que podem, no sé, fer un cop de mà o bé assessorar o bé donar recursos, etc. Però pensem que s'ha de mirar també cada dictamen i el que necessita l'alumne. Com és l'Estel Cambori? Hem parlat de com és una escola d'educació especial, però com és l'Estel Cambori? D'això podeu parlar les tres. Doncs és una escola gran, té cabuda per 112 alumnes actualment, és un edifici vertical, perquè abans era Cambori, era una escola ordinària. Nosaltres tenim, com ja hem dit, de 3 a 20 anys i els organitzem en 4 cicles. Tenim educació infantil fins als 8 anys per poder treballar tot el tema de l'autonomia i la comunicació. Després fem primer cicle dels 8 als 12 anys, segon cicle dels 12 als 16 i després ja tercer cicle dels 16 als 20, que ja seria com si fos la postobligatòria. Malgrat tot, la nostra escola és una escola de primària, d'acord? I per això no parlem mai de primària i secundària, perquè tot és primària. Però sí que tenim la necessitat, perquè aquesta àmplia edat que tenim d'alumnes, de poder-los organitzar. La nostra escola és una escola, jo crec que s'ha anat adaptant amb el temps amb els diferents perfils que han anat arribant, perquè han hagut canvis en el temps dels perfils i, amb un gran equip que treballa molt intensament, amb molta implicació, i jo crec que amb una petita dosi una mica més alta que la resta de la docència, sempre diem que els docents tenim una part, un percentatge alt de vocació, doncs a l'Estel Cambori és una miqueta més, perquè és un lloc molt diferent a l'ordinària, és un altre món. La veritat és que és maco, però és un altre món. Lorena, com és un dia a dia? És a dir, per exemple, el Jordi arriba al matí, tu has estat tutora del Jordi, no? Sí, quan va entrar a l'escola, sí. Jo estava a infantil en aquell moment, ara estic a segon cicle. A veure, un dia a dia és importantíssim les rutines en una escola d'educació especial, el treball dels hàbits, el treball de l'autonomia, el treball sobretot de la gestió de les emocions és importantíssim en aquests alumnes, però també cada dia és molt diferent en una escola d'educació especial i a l'Estel Cambori. Una aventura. Una aventura, exacte. Ella parlava de que per ser professor s'ha de ser vocacional i que per ser professor d'una escola d'educació especial has de tenir encara un plus més, no? Tu comparteixes això? Sí que ho crec. Jo crec que sí, que realment t'ha d'agradar el que estàs fent, no? I t'ha d'agradar molt la relació amb els alumnes i el que necessiten, i amb la família, i el treball amb les famílies. I això implica també com un pes emocional que, és un preu, no?, que has de pagar d'alguna manera treballant en aquest àmbit. Glòria, les famílies, que ha parlat la Lorena de les famílies. Explica'ns una mica el teu cas particular. Com va ser que arribes a l'Estel Cambori i quina és aquesta relació amb l'Estel Cambori, d'on ja porteu 5 anys? 5 anys. Doncs nosaltres, el Jordi el vam diagnosticar l'any i mig i vam anar al Baulà. I allà fan un seguiment i unes teràpies i decideixen si pot anar a l'escola ordinària o a l'escola especial. El Jordi directament ja va anar a l'especial perquè era claríssim. I vam arribar allà, vam veure la primera entrevista amb les portes obertes i ens va agradar molt. La veritat és que ens va donar una molt bona imatge. I vam començar allà perquè teníem diferents opcions i ens va agradar molt aquesta.
I vam començar infantil, la Lorena va ser la primera tutora del Jordi, que per nosaltres no és només ja la tutora del Jordi, és molt més que això, perquè els principis són molt durs i jo ara ja estic en una etapa, nosaltres estem en una etapa diferent, però hem patit molt, has de passar un dol i això li va tocar amb ella. Però ens va acompanyar, els mestres formen part de la vida del Jordi i de la família. I compartim les inquietuds i les preocupacions que tenim amb ells i ells ens ajuden. A part, el Jordi també té una psicòloga privada, que es diu Asunción Luengo, i l'Asunción és que formen part de la família ja, tots, perquè el Jordi ha canviat de mestre, els educadors, els monitors, és que tots fan una pinya i tots treballen conjuntament. Sempre que hi ha algun canvi, alguna decisió a prendre, sempre concretem entre tots per treballar tots la mateixa línia. Llavors, és un acompanyament imprescindible per tots. Parlàveu d'això, Lorena i Mercè, parlàveu de la relació amb les famílies. Suposo que al principi no ha de ser fàcil, com deia la Glòria, hi ha una primera etapa com de dol, ostres, el meu fill és diferent, per què ha de venir aquí, no pot anar a una escola ordinària, què farem? Com ho porteu, això? És important, aquesta relació amb les famílies? Sí, la relació amb la família ha de ser molt sistemàtica i estem allà sempre oberts a que ells ens demanin o vulguin venir a parlar amb nosaltres. Nosaltres també els cridem, però les famílies saben que poden venir quan volen. Llavors, forma part una miqueta del funcionament, almenys de la nostra escola, d'aquesta gestió de les emocions que també ens diferencia de l'escola ordinària. Gestió de les emocions, per una banda, dels alumnes, perquè ells necessiten d'alguna forma que els ajudem a construir la seva identitat i a que posem paraules a tot el que els passa perquè vagin reconeixent i gestionant les seves emocions. Forma part també de la gestió de les emocions de les famílies, perquè moltes vegades estan en procés d'acceptació i tenen un malestar que aboquen a l'escola, és normal, és qui està més a prop, qui els escolta cada dia, llavors nosaltres hem de poder gestionar també i ajudar-los i acompanyar-los. I després les nostres pròpies emocions i gestions també de les nostres emocions, que nosaltres també tenim una tasca que sovint es creen situacions que te les emportes a casa, situacions en les famílies o amb els alumnes, que després tu has de poder elaborar i has de poder netejar per al dia següent, presentar-te a l'escola i seguir treballant amb la mateixa energia i ganes i alegria que el dia abans. O sigui que és una gestió d'emocions constant en 3 àmbits. Suposo que quan aquests nens es van desenvolupant, van fent petits avenços, això també serà com molt enriquidor, tant per vosaltres com per les famílies, suposo, no? Molt, molt. Un clar exemple són la Glòria i el Jordi i la seva família, i jo ara concretament que estic en un grup que vaig tenir també a infantil i vas veient tota la seva evolució i realment a vegades que et planteges de dir he començat a treballar això, no sé si això evolucionarà i veus que sí i veus tots els canvis i les millores, és molt bo. Sou una escola també oberta al barri, feu activitats en què venen altres escoles i vosaltres també sortiu. Expliqueu-me una miqueta què és el que feu. Moltes coses, cada vegada més, perquè aquí tenim un AFA que té idees i treballant junts arriba més lluny, com diem. Fem APS, aprenentatge i servei, venen del pare d'Enric Cussó, venen a l'escola i fem activitats junts per servir al nostre centre en aquest cas. Anem al CRP, als serveis educatius també a fer un APS. Fem projecte de diversificació curricular. Un APS, per qui no ho sàpiga, és un aprenentatge i servei? Sí, aprenentatge i servei. Projecte de diversificació curricular també fem i començarem ara al gener anant al poliesportiu del centre, a la biblioteca, al museu. Són pràctiques que fan els alumnes preelaborals amb un altre entorn que és ordinari i amb un altre referent que no és un mestre d'educació especial i això els fa madurar moltíssim. I després fem intercanvis amb escoles, per exemple, ara començarem a fer un intercanvi de compartir un pati amb l'escola del davant, del Busquets, i què més? I amb el Mercè Rodoreda també. Sempre mirem que siguin les mateixes edats, vull dir, nens de segon cicle haurien d'anar sempre amb nens de l'ESO.
I alumnes del tercer cicle ja ens relacionem més amb formació adaptada aquí a la ciutat, l'IFE de l'IES Llobregat, o amb tallers ocupacionals, perquè alguns alumnes eren derivats allà. Perquè l'Institut Llobregat és l'únic que té un cicle de formació especial adaptat, que podria ser una via de continuació de la vostra escola, segons el perfil, no? Sí, exacte, sí. També fèieu alguna cosa de tabalers? A mi m'han explicat, no?, que alguna cosa de tabalers... Per la Setmana Cultural, sí. Els petonyetes del Patufet Sant Jordi. Val. Bueno, es va iniciar per la Setmana Cultural, un dels dies venien, crec que és un extraescolar, oi?, que fan el Patufet Sant Jordi de tabalers i els dimonis i els diables. Exacte. Llavors venien i aquell dia es feia al pati, després els deixaven també una mica com manipular els instruments, una mica com la convivència, no?, també. L'AFA, com dèieu vosaltres, també és molt activa i també organitza, entre altres coses, un concert que tenim ara tirat per terra. L'havíem preparat bé, però al Jordi no li agradava que estigués a sobre de la taula. Pots agafar-ho, Glòria, agafa un fulletó i ara ens l'ensenyes i ens expliques. No és la primera vegada que organitzeu una cosa així. Explica'm com va néixer la idea de fer concerts per aconseguir fons per diferents activitats relacionades amb els vostres fills, no? Doncs, bueno, nosaltres vam començar a l'AFA i vam proposar l'activitat de fer teràpia en gossos, que ho fa Entrelazados, que ja va venir aquí amb els gossos. I, bueno, clar, aquestes teràpies tenen un cost que moltes famílies no s'ho poden permetre. Llavors, com a AFA, van decidir fer alguna cosa per poder col·laborar amb les famílies i que tinguessin més nanos la possibilitat de fer les teràpies. Llavors, el meu home i la meva filla, que arrel del diagnòstic del Jordi es van ficar al món de la música, doncs coneixen molta gent que són músics de primera línia i van començar a fer vermuts solidaris a diferents llocs del barri. Els bars, els restaurants on es fa, o els locals, col·laboren gratuïtament també i posen els cambrers, el local i tot, i els músics venen de manera altruista també i toquen. Llavors es posa una urna, una guardiola, i es fica un donatiu. Qualsevol pot donar el que vulgui, no hi ha ni entrada ni res. Simplement dones el que vulguis i escoltes la música, molt bona música, de molt bona qualitat i un bon ambient i una bona causa. Llavors el pròxim concert és? El pròxim concert és el Solidario al Honky Tonk Blues, que és un local que hi ha, està entre Sants i està al carrer Finlàndia, i el pianista, el mestre pianista que toca és el Christian Pollo, and Friends posa aquí, i és un super mega mestre de la música, i és fantàstic, és de primera línia i són gent que està molt conscienciada i que sempre volen ajudar, i quan coneixen el nostre cas, els hi falta temps. Llavors, amb això que es recauda, podem subvencionar una part de les teràpies. I n'hi ha d'altres entitats que col·laboren de manera econòmica. El Busquets i Ponset van fer la festa solidària ara i la van fer destinada a la l'AFA del Cambori. Jo tinc una filla, la Sílvia, que va al Busquets i Ponset. És a dir, que la interrelació aquesta que parlàvem amb la Mercè, tu també la promous, eh? Clar, jo tinc una filla que havia estat al Busquets, que ara està a la universitat, una altra que està ara al Busquets, i el Jordi. Doncs aquest enllaç el vivim i intentem que es faci més estret i que estiguem més units i fent coses en comú. I és una manera. I els concerts funcionen superbé, la gent que ve sempre queda molt contenta, s'omple sempre. L'escola de repartidor de la cuina col·labora també, hem fet 2 o 3 vermuts, superbé, és que és una col·laboració de tots els ciutadans de la ciutat i les persones que estan involucrades en aquest tema. Perquè, com tu deies abans, feu teràpia en gossos, que també en aquest programa hem parlat d'aquest tema. Parlaves que el Jordi, a més, també té una altra psicòloga. Depèn del nen, suposo que, clar, l'atenció va més enllà de l'escola d'educació especial. Necessiten altres atencions. I de vegades aquestes atencions... Perdó, si m'ho preguntes a mi, directament com a mare, tot el que li puguis donar, sempre, serà poc.
Llavors, l'escola ideal, perfecta, imprescindible, però tot el que li puguis donar després, genial. Però com a mare, però de qualsevol nen. Qualsevol mare li vol donar tot al seu fill. Doncs ells que necessiten més atenció, més encara. Psicòlogues, teràpies en gossos, totes les activitats que puguin fer, tot el que puguin fer. Jordi, No, és que està el vidre suelto, només és per això. Tot el que puguin fer. Al Jordi li ha agradat molt la nostra taula. Perquè es pensa que és aquí... Perquè té rodes. Mira, Té rodes. aquí. Seu amb mi, mira. Doncs tot el que puguin fer els nanos que tinguin unes necessitats especials, tot és poc, perquè qualsevol activitat és beneficiosa per ells i t'obre mons, t'obre camins. Els mestres són imprescindibles per això, perquè t'ensenyen portes o t'obren portes i dius, mira, per aquí sí. Parlàvem al principi, quan hem fet la presentació, que l'escola, el curs que, l'any que ve, farà 50 anys. No sé si heu pensat en celebrar els 50 anys d'alguna forma. A més, aquest any es veu que us dediqueu a estar... Els projectes van en relació amb els Jocs Olímpics, no? Té algú a veure? 50 anys, Jocs Olímpics, no? No, casualitat, no. Bueno, el nostre tema transversal, cada any agafem un tema, no?, per poder treballar. Els nanos són els que l'escullen. Sí. I com que hi ha Jocs Olímpics, doncs els Jocs Olímpics, però és casualitat, no? L'any vinent són els 50 anys i estem pensant com fer-ho, encara no sabem com, però sí que hem començat a pensar una miqueta què volem fer. Doncs Mercè, Lorena i Glòria, i el Jordi, que el tenim per aquí muntant, moltes gràcies per acompanyar-nos i per explicar-nos com és una escola d'educació especial i com és l'Estel Cambori. Gràcies a vosaltres. Gràcies.